Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Avui parlarem dels alcaldes dels nostres veïns. Comencem? Si amb prou feina sabem qui és l'alcalde o alcaldessa del nostre poble o amb qui ha pactat o pactarà, saber quin alcalde o quin partit governen des de les passades eleccions municipals als pobles del voltant ja és ciència-ficció. Bé, no tant. Per posar-hi remei, avui farem un repàs dels alcaldes dels nostres veïns. Som-hi! A Sant Pere de Vilamajor ha repetit el convergent Josep Maria Llesuí. A Sant Antoni de Vilamajor, en canvi, s'estrena al càrrec la també convergent Maria Lluïsa Bardala. A Llinars del Vallès, revalida i amplia la majoria absoluta el republicà Martí Pujol. A Santa Maria de Palautordera hi ha canvi de govern i entra l'alcalde convergent Jordi Xena. A Sant Esteve de Palautordera continua l'imbatible alcalde convergent Salvador Canyelles. A Fogars de Montclús hi governa l'alcalde Albert Rovira, de Progrés Municipal. El mateix partit de l'incombustible Alfons Planes, l'alcalde del poble del Montseny. A Tagamanent, també de Progrés Municipal, hi governa l'alcalde Ignasi Martínez. I a Cànoves i Samalús repeteix el socialista José Luis López, del també PSC Progrés Municipal. Finalment, a Cardedeu, també ha repetit el càrrec l'alcaldessa convergent Calamant de Vila. Com a mínim ara, ja sabem una mica més de com han anat els comicis dels pobles veïns de Vilamajor. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.